Ei, què tal? Com esteu? Nosaltres ja tornem a ser aquí, al Va Com Va. Estem molt nerviosos, molt neguitosos. Per què? Perquè dissabte arriba un dels dies més esperats de l'any, la gala dels imprescindibles a les 9 de la nit al Teatre Fortuny. Us hem preparat un programa on, a veure, farem els possibles per descobrir el que bonament ens puguin explicar. Farem un repàs també de quins són els 10 candidats que aniran, que podrien guanyar aquest premi, el més imprescindible de l'any 2018. Com us dèiem, serà amb aquesta gala que podrem veure en directe per Canal Reus Televisió. Esperem saber-ne amb aquest programa d'avui tots els detalls. També coneixerem en aquesta gala el guanyador del premi especial Etiqueta Negra Bermuts Miró. I nosaltres, en el programa d'avui, també farem els sortejos. Aviam, tinc aquí la urna. Farem els sortejos entre totes les persones que vau votar tant als mercats de Reus com en les votacions online. I sou vosaltres els qui heu decidit qui és el més imprescindible d'aquest any 2018. Nosaltres arrenquem amb tot això i molt més aquí, al Va Com Va. I avui hem convidat aquí, en aquest plató del Va Com Va, qui millor que ens expliqui de què anirà aquesta gala que els seus propis organitzadors. Tenim aquí amb nosaltres Carles Prats, director de Bermuts Miró, Sergi Vallhonrat, director de Canal Reus, i el Santi Suárez, responsable, director d'aquesta gala. Benvinguts a tots tres. Merci. Hola. Com esteu? Bé, correcte. No esteu nerviosos? Perquè jo sí, eh? Bueno, expectants, eh? Expectants. Sergi? Una mica nerviosos, que estem més nerviosos són altres dos, perquè el Carles sempre diu que ell va a gaudir de la gala. Vaig a gaudir. I nosaltres som els que patim entre cametes, però en fi, ja és el que toca. Ja, patim tots, estem tots molt nerviosos. En fi, a veure, intentarem que ens expliqueu alguna cosa, el que es pugui explicar, com sempre. Vaja, poques coses, però jo intentaré fer-vos preguntes i a veure en quines conclusions podem arribar després d'aquest programa d'avui. En primer lloc, Carles Prats. Un nou premi, Etiqueta Negra, aquest premi especial que atorga cada any Bermuts Miró. Ja l'heu decidit? Sí, si no ens contradim demà, però en principi sí. Què vols dir? Que hi poden haver canvis? Bé, el Santi no ens ho deixa gaire perquè ell té un guió fet i no... Però bé, a vegades intentem molestar-lo una mica perquè així creiem un ambient una mica de suspens. Ai, però a veure, és a dir... Heu decidit, teniu alguna cosa decidida, i potser demà canvia. Sí, bueno, ara després que acabi el programa intentarem... Ves que no canvia passant demà. Ai, quins nervis, això no m'ho esperava. Podem saber de quin àmbit, Carles, el que tingueu decidit el dia d'avui? Clar, si demà és d'un altre àmbit, doncs mira, però... Tant sigui el que tenim decidit avui com el que es pugui decidir els pròxims dies, diguem que sempre és alguna cosa que nosaltres ens sentim molt proper, no? Cosa no està bé, eh? Persona o entitat, molt proper a Miró, no? I d'alguna manera, un reconeixement a gent que no sempre tenen un reconeixement especial, no? Jo crec que aquest any farà patxoca, no? Farà patxoca. Clar, els dos primers anys, no?, van ser més ressonats amb el món de la cultura, l'any passat no, va ser la Federació d'Associació de Veïns de Reus, per tant, un àmbit més social... Sí, pot ser que aquest any sigui una mica tot. El que a nosaltres ens agrada més, que és cultura, tema social... Pot ser una barreja, pot ser tot. Que ho englobi tot. Que ho englobi tot. Haurem de pensar una associació, una entitat, algú que englobi tots aquests àmbits, que són molts, per tant, és algú, una entitat, una associació molt important. Sí. De fet, tots els premiats que han estat a Etiqueta Negra sempre els hem considerat molt importants. Això és evident. A veure, si us sembla, revivim una mica el que vam viure l'any passat, perquè més o menys, aquest dissabte, viurem un moment com aquest. En reconeixement a la seva importantíssima tasca en favor dels nens en risc d'exclusió social amb la gala solidària per recaptar joguines. El Premi Miró Etiqueta Negra 2017 és per la Federació d'Associacions de Veïns de Reus. Recull el premi el seu president, Valentín Rodríguez. Sí.
el seu president recollia aquest premi. Clar, tu estàs allà a la gala i de sobte diuen el teu nom perquè no t'ho esperes, no ho saps, no ho sap ningú. L'any passat, a més, va ser, jo que ha dit el Sergi, que vaig a Gaudí, al començament de la gala l'any passat vam patir molt perquè en Valentí estava a Barcelona i no arribava. Ai. I bueno, ja buscàvem alternatives i qui recolliria el premi en nom seu. No? I bueno, va haver tot un joc de telèfons, trucades, i finalment va arribar. Quins nervis si passa això. De totes maneres, estem assegurats que vindrà la persona que ja recull aquest premi. Eh? Sempre tenim un ganxo, no? Que és la persona que ens ajuda. Mira, jo només te dic una cosa. Enguany és una novel·la de John le Carré. Perquè, clar, ens estem trobant cada dos per tres, allò fent... Clar, la persona que ha de sortir no ho sap. Les persones. O la persona que sortirà no ho sap. Però, clar, entre nosaltres hi ha un joc que és molt maco. Molt maco, sí. Perquè nosaltres no en sabem res tampoc, ja ens ho trobarem allà el mateix dia. El que també sabrem a la gala d'aquest dissabte és el més imprescindible de l'any 2018, que és molt interessant perquè ho han votat la ciutadania, el que han decidit entre aquests 10 candidats. Fem un repàs dels 10 candidats, perquè si algú encara no se'n recorda. Reus Refugi, Avis i Àvies de Reus per la Llibertat, Institut Baix Camp, Centre de Normalització Lingüística de l'Àrea de Reus Miquel Ventura, Escola d'Hoteleria i Turisme de Cambrils, Associació Pratdip Legendari, Club Natació Ploms, Grup Xou Reus Deportiu, Reus Ocult i Reusenques de Lletres. Entre aquests 10 sortirà el més imprescindible. Avui farem també els sortejos de totes aquestes votacions. Molta gent ha votat, Sergi, molta gent ja fa dies que en parla. Mm-hmm. Recordem que aquestes 10 candidatures van sortir de la nit dels indispensables que vam viure el mes de novembre, una nit on ja hi havia debat, eh? Sí, sí, tant. Ja sentíem allà, nosaltres hi érem, que la gent estava explicant qui havia votat, qui no. Ja són uns premis que s'esperen, no, Sergi? Sí, de fet, el motiu pel qual vam decidir fa dos anys, l'any passat, fer la nit dels indispensables és perquè trobàvem una mica fred demanar a aquests prescriptors que ens enviessin el vot directament i vam considerar que quedar amb ells era una manera doncs, de fer debat i allà parlar, no? I és cert que aquella nit hi ha molta gent que amb el Carles i a mi ens va dir «Ostres, però enguany hem pensat aquesta, però hi ha una associació allà que no és massa coneguda, perquè no sé què». I crec que una de les coses més boniques d'aquest premi és que cada any surt gent poc coneguda i tenim la sort que cada any són 10 i 10 diferents, que sempre diem a posteriori de la gala que sempre quedem per dinar i comentar com ha anat tot, i dient, escolta, l'any que ve hi haurà 10, vull dir, en trobarem, serem capaços i de moment hem estat capaços. Clar, clar, això també ens ho preguntem, no? De dir, cada any 10, el Santi aixeca la mà, digues Santi. Que 10 per dinar, eh? A mi no em digueu res. A veure. Estàs molt lluny de vegades. Fan una valoració de la gala sense tu, Santi. Això és així. No podem criticar-te. A veure, Santi, va, ja que s'ha aixecat la mà. No, però no ho he dit perquè em preguntis. No, però ara et vull fer una pregunta. Ara et preguntaré. A veure, aquesta gala, què ens pots explicar? Hi haurà alguna cosa a veure amb els 20 anys, ja que Canal Reus ha fet 20 anys? Sí. Home, jo m'ho estic prenent una mica com la clausura del 20è aniversari. I per mi la gala, jo crec que és un gran acte d'amor de la tele a la ciutat. De la tele, i no només de la tele. És a dir, és que en aquesta gala hi participa un munt de gent. De quantes persones estem parlant? Perquè coordinar tot això és bèstia, eh? Sí, sí. Bueno, no sé si sabeu que han hagut d'ingressar la Carlota Martí, que és la productora. No, mentida. Això és un fake. Sí, mentida. Això és un fake. No fotem, mentida. No. Però sense exagerar, l'any passat érem vora 350 persones, una brutalitat. Uh-huh. Quasi hi ha més gent darrere de l'escenari que a platea el Fortuny. I participa moltíssima gent, també entitats, associacions... Hi ha algun número que ens pugueu avançar? Va. Sí, home, podem avançar moltes coses. Ah, doncs vinga, som-hi. Una altra cosa és que ho fem. No, però... A veure, repetirem algunes persones. Sí. Repetiran algunes persones. Mira, la gràcia d'aquesta gala és que quan tu vas a veure-la, saps que t'entretindràs, que hi haurà algun moment que riuràs, que hi haurà algun moment que t'emocionaràs, que hi haurà algun moment que veuràs a gent que portes molts anys veient i que, malgrat que la tornis a veure, et sorprendrà. És a dir, no la veuràs com la veus habitualment a la teva ciutat. Perquè el que intentem fer cada any és donar-li un tomb a les coses, de manera que, ostres, que tu quan estàs allí veient allò no diguis quin rotllo patatero. I en aquest sentit,
Jo crec que fem la millor gala, no de Reus. Ai, mare. La millor gala d'Espanya. El tanto. El tanto. A veure... Ja et dic d'Espanya, de l'estranger, ja. Imagina't si anem allà, imagina't si anem allà. A veure, és una gala que, a més, recau la importància de donar aquests premis, però també és un espectacle televisiu, i això és així per tota la quantitat de números que hi ha. Clar, estem parlant d'associacions, entitats, però com es coordina tot això? Quan comenceu a preparar aquesta gala? Més o menys per l'estiu, aproximadament. És a dir, que per l'estiu comencem les primeres reunions. A partir d'aquí, amb el Santi aquests anys, hem començat a decidir una mica l'escaleta mare, és a dir, decidir quin serà ens fot al final, quins seran els elements estructurals i que anirem connectant. I a partir d'aquí ens anem, bueno, el Santi ens va fent propostes i anem debatent-les i anem decidint si són viables o no. I llavors ve la feina de la Carlota de començar a liar les entitats, perquè clar, ell pensa moltes coses. I a vegades, sí, complicades. Cada any, a més la pressió cada any és més gran, perquè la gent surt de la gala i diu, l'any que ve què fareu? No? I dius, és la pregunta que ens fem nosaltres, què farem l'any que ve? No? Enguany, de moment, està parida, vull dir, falta fer la realitat el dissabte, però a partir de la setmana que ve, o segur que després n'ha acabat de la gala, la gent es preguntarà l'any que ve què fareu, no? Està clar, és que és reinventar-se constantment. Tu hi sortiràs, per exemple. Es comenta. Tu podries explicar el que faràs? No, perquè m'heu dit que no ho expliqui. Clar, jo ho explicaria, perquè a mi no fa res. Però em tenen amenaçada que no puc explicar res. Doncs jo, doncs mira, no dic res, ja us ho trobaran, no? Però tu t'esperaves... Mira, fem un exercici. Fem un exercici. Quan tu vas dir, sí, vull participar, tu t'esperaves que al final faries el que hem estat preparant amb tu? No, zero. I t'ha agradat jugar a fer això? De moment m'ho he passat molt bé. Veurem què passa dalt de l'escenari. Bueno, doncs ja és això. Veurem què passa, sí. De moment un punt ja el tenim. Ja, de moment ens ho hem passat bé, els assajos. Inclús jo diria que, per exemple, nosaltres que som part interessada que la gala surti reeixida, i sabem segur que ho serà, perquè l'experiència i la gent que ho porta ho garanteix, tampoc tenim ganes de saber-ho tot. Sabem coses que ens hem vist obligats a saber-ho, però jo crec que anar allà amb una mica d'expectativa i de sorpresa, crec que és, no?, amb ganes que sorprengui, és millor. El que si em deixes dir, crec que hi ha una cosa que és important, és del Premi Etiqueta Negra, que s'ha parlat abans, hi ha un aspecte que és que el guardonat no ho sap, no? Llavors, de tota la gent que ha sigut invitada o que ha demanat poder-hi estar, que sàpiga que pot ser-ho, llavors és important que aquell dia no decideixi, o si té una febreta petita, no deixessin anar-hi, que a més pot arribar a deslluir una mica la gala. Que no tingui la grip. Que no tingui la grip, que s'aguanti un dia més. Com he dit al Carles, l'any passat ho vam passar molt malament. La gala va començar a les 9:05, 9:10, i recordo que el Carles em va trucar, ell està a la llotja presidencial, jo estava darrere Cametes, i quan vaig veure la trucada vaig dir, és alguna cosa gruixuda segur, perquè si m'està trucant és que ha passat alguna cosa, i em va dir, és que el Valentín no hi és. Sí, sí, aquells moments. I de fet em sembla que et va trucar per dir que segurament no arribava, perquè a Barcelona anava cap a casa, i li va dir, home, has de venir sí o sí. Clar, això pot passar. Molt bé aquesta crida que ens recorda Carles Prats, eh? Sisplau, tothom que digui que ha vingut, diu sí, vindré, que vingui. No hi ha imprevistos dissabte, per l'amor de Déu. Tothom és imprescindible. Tothom és imprescindible, per tant, tothom pot ser algun dels premiats de l'etiqueta negra. A part que se li ha tingut que dir a gent que no té cabuda perquè està ple, llavors seria una pena que deixéssim alguna cadira buida. Això també és veritat. Jo tinc entrades de rebenta. No. A veure, parlem del Premi Etiqueta Negra, però també el més imprescindible. Viurem alguna cosa semblant a aquesta. Recordem-ho. Els votants de Reus i del Baix Camp han decidit que la persona o l'entitat més imprescindible d'aquest any 2017 sigui... Remei? Sobre. L'Hospital de Dia Mas Sabater de la Fundació Esclerosis Múltiple. Enhorabona.
Un altre moment també molt emocionant. És evident que els 10 ja s'esperen que serà algú, però de totes maneres no saber si ets tu o no, no saps? Aquesta intriga, això també hi és. Sergi, tu ets el responsable de trucar-los i avisar-los, no sé, cap al desembre suposo que és quan es comença a bullir... No, realment... Abans, eh? Sí, quan la nit dels indisposats va ser el dia 17 de novembre, penso. Llavors, al cap d'una setmana és quan ens truquem. Al cap d'una setmana sí, sí. Ja feu una truca. Ens truquem perquè penseu que hem de fer tots aquells vídeos que fem un per un i són vídeos que sabeu que estan força treballats i, per tant, tenim unes 3 setmanes per fer aquests vídeos. Uh-huh. Llavors, sí, sí, quan tenim la llista, jo soc, bueno, hem d'aconseguir els contactes i em dedico a fer les trucades per primer saber si ho accepten, que això és el primer que pregunto. Però no ha passat mai, no? Ningú... Va haver una persona que inicialment em va dir que no, fa uns anys, sí, sí. I va ser, bueno, puc explicar, va ser el mossèn Moreno, però va dir que no d'entrada perquè ell considerava que el premi ha de ser per tota la seva, o sigui, per tota la gent que hi ha darrere seu i no volia personalitzar, no? I nosaltres al final li vam convèncer, escolta'm, però vostè és qui personalitza aquesta figura que fa i és la bandera d'això, no? Però d'entrada em va dir que no i no volia, no? Al final vam convèncer. En general, els últims anys la veritat és que la gent està molt contenta quan el truques, sincerament, perquè per ells, jo crec que la transparència que té aquest premi, en el sentit que és una cosa ciutadana, votada per ciutadans, crec que fa que la gent vegi aquest reconeixement i en aquest sentit li fa molta il·lusió. Després, com sigui. Uh-huh. A veure, recordem els espectadors, més o menys, quan podran, a partir de quina hora podran seguir en directe la gala? La gala comença a 8:45, comencem amb el fotocall, és a dir, la benvinguda, la gent entra al teatre i mentre està la gent seient farem algunes entrevistes a l'entrada i farem alguna connexió amb la platea i a partir de les 9 comença la gala. La podem veure en directe per l'antena de Canal Reus Televisió, per streaming a través del web o a través de la xarxa social, per Facebook Live també es pot seguir. Dic a tothom que vulgui que comenti la gala a través de Twitter, no? Sí, que això descomptat. Fa ambient, també. Sí, sí. I a més, que dimarts farem un programa especial del Va com va i recollirem totes aquestes opinions, tots els millors moments d'aquesta gala i, per tant, que tothom tuitegi i ens expliqui què li ha semblat, quin és el moment més divertit, que això també fa ambient i al final volem saber què pensa l'audiència de tot plegat. Tenim cronistes a primera fila, normalment tenim cronistes que es dediquen a enviar vídeos sí, i gravar, sí, sí. Gravar fotos. Tenim cronistes habituals. Tenim. Doncs aquesta crida també queda feta. Ja ho sabeu, que ningú es posi malalt el dissabte. Tothom al Teatre Fortuny. Moltíssimes gràcies, Santi. Jo et donaré una notícia, només. Una cosa que sí que crec que la podem dir. Aquest dissabte farem el pastís més gran de la història de la ciutat. Hi haurà un pastís? Motiu del 20è aniversari. I això no ho sabia, eh? Això no ho sabia. Hi haurà un pastís. Val. Ja no, està. No, un pastís no. El més gran. El més gran de la història de la ciutat. El més gran de la història de la ciutat. I cabrà al Teatre Fortuny, per això. El pastís és gran, per l'escenari entrarà. Perquè no per l'escenari entrarà, eh? Per l'escenari entrarà, però no sabies mai un pastís tan gran com aquest. Perquè ho hem mirat, eh? Ho hem mirat. Ho hem mirat. Hem fet documentació i tal, i hem aconseguit el pastís més gran de la història de Reus i de tota la comarca. Està fort. Va, doncs veurem a veure aquest pastís, ja passarem fotos també, estarem atents a quan arribi el moment del pastís. Jo no ho sabia, per tant, moltes gràcies per comunicar-m'ho també, ja sé més coses de la gala. Ja tens un titular. Ja tinc un titular, molt bé, així m'agrada, així m'agrada. Moltíssimes gràcies a tots tres, ens veiem dissabte al Teatre Fortuny. Nosaltres, al moment de repassar, quins han sigut aquests imprescindibles durant 5 edicions d'aquests premis que organitza Canal Reus Televisió amb Bermuts Miró, fem un repàs, si us sembla, de tots aquests imprescindibles. We'll be right back.
Vinga, va, és el moment de fer aquests sortejos. Començarem per les votacions online, però tenim aquí dues mans innocents. Per una banda, la Carme Mestres, del Mercat Central. Benvinguda. Hola, bona tarda. Com estàs? Bé. Hi ha hagut ambient aquests dies a les votacions? Sí, molt ambient. I, bueno, com que ha coincidit amb els dies de Nadal i que hi ha tanta gent pel mercat i així, tothom estava així. Tothom estava animat a votar el més imprescindible, eh? I la gent buscava les butlletes i on les havia d'anar a tirar i tothom. Sí, hi havia rebombori pel mercat, hi havia rebombori. Sí, Anna Fortuny. Sí. Benvinguda. Gràcies. Estàs nerviosa? Molt. Avui no vens a fer cap fake, eh? Avui aquests sortejos seran de veritat. El que digui és veritat. Sí, avui sí. Normalment vens a la va com va per dir mentides, però avui el que farem aquí serà veritat. Reusencs i reusenques. Avui, vinga, di la veritat. Exacte, és veritat. A veure, començarem per online. Haureu de dir un número del 0 al... A veure, que ho tinc aquí, eh? Perquè ha votat molta gent. 5.749. És a dir, teniu molts números per triar. Val? Jo crec que ha de començar ella. Ha de començar la Carme. Vinga, Carme, doncs digue'ns un número. Vale, el 1998. 1998. A veure, Gerard, Albert, 1998. I un altre número, perquè ara mateix estem donant els dos lots de Dernats. Un altre número, Anna? 3.031. 3.031. Anaïs. Anaïs Fort és la guanyadora d'un d'aquests lots i... Andreu Ferrer, perfecte. Ja tenim els dos primers guanyadors d'aquest Va com va d'avui, eh? S'emporten cada un, respectivament, un lot d'adernats. Seguim. Un altre, vinga. 4.342. 4.342, que s'emporta aquesta tablet de 10 polzades de Més Idees. A veure, companys, el guanyador. Per quin... Xènia Galceran, perfecte, Xènia. Enhorabona. Saludem aquí la Xènia. Saludem la Xènia, i tant, i tant. Enhorabona, enhorabona. Estarà contenta. Enhorabona. Seguim, seguim. Seguim per un producte, un lot de productes de bellesa de la perfumeria Júlia. Anna Fortuny. Doncs a veure, Júlia m'inspira un 2.522. 2.522. Hòstia, aneu cap amunt, eh, tot el rato. 2.000... Va, ja baixarem. Va, baixem, baixem. Va, baixem, baixem. Baixem. Home, perquè... A veure, el primer... Albert, qui és el guanyador d'aquest lot? Prem un de baixet, Mònica, pels primers. Mònica Dalmau, perfecte. Molt bé, de Mònica, Dalmau, doncs s'emporta aquest lot de productes de bellesa, Júlia. Perfecte, va. Seguim, seguim. Queden dos. En queden dos de les votacions online. Aquest que va és per experiències. Experiències per a dues persones a la vinícola de Nulles. Bueno, anem. Escolta, si no... No, no. A veure, no? A veure. Això no pot ser, això no pot ser. Vinga, Carme. El 550. Molt bé, ara ha baixat la Carme. 550. Clar, pels primers que van votar. 550. Aquesta experiència per dues persones a la vinícola de Nulles. Pau Martínez. Perfecte, doncs escolta'm, Pau, enhorabona també pel Pau, aquesta experiència. Si no sap amb quin ari, mira, qualsevol de les tres. Sí. Som candidates, sí. ja sap on trobar-nos. La Marta treballa molt, no podreu coincidir, jo crec. Home, molt fort, molt fort. Digueu jo. Tinc disponibilitat els caps de setmana, per tant. Escolta, Pau, bé, ja està, no cal dir-li res més, que vagi amb qui vulgui. Sí, no, ves, pobreta, Pau, vés amb qui pobre Pau. El deixem. L'últim, l'últim de les votacions online. Un lot de productes de gelats i torrons Xixona. Yep. Ah, doncs a mi aniria bé, eh? A mi també. Sí. A veure, a qui li toca, l'Anna? Te toca a tu, Anna. Jo te'l torno a cedir, se li cedim. És l'últim o no? És l'últim de les votacions online. Encara queden... Sí, encara t'hem de ficar. Jo me'n vaig als 1.000 un altre cop. Vinga, va. 1.713. Companys, 1.713. Va, va, va. Enric Aragonès. Molt bé, Enric. Molt bé, Enric. Doncs ja ho tenim. Les votacions de l'any ja les tenim, però ara és el moment d'obrir aquesta urna. Nenes, ajudeu-me que... Ah, és Vinga, fàcil, vaja. Sí. I el que farem és remenar bé. Remenar bé. Remenem. Vinga, la Carme ja comença a remenar. Es nota que té pràctiques al mercat. Sí, clar, això dels papers. Ai, remenem bé i en traurem dos, perquè són els dos lots de productes de Miró. Remeneu bé i en tregui un cadascuna. Vinga. Ai, ai, ai. Sense estripar. Sí, jo en trec un. No mirem, Vinga. No mirem. La Carme ja el té un. A veure, aquí tenim el José Cruz. I l'Anna, Anna treu-ne un altre, que s'emporten aquests dos lots de productes Miró. Xan-xan. Jota... Sinol o Sinal. Sinal. Jota i José Cruz i
Jota Sinal. Jota Sinal. Joan, Josep... Cap problema, perquè Joana. Com que tenim aquí el seu telèfon, el trucarem i l'avisarem, eh? Vull dir, no hi ha cap problema si no sabem el nom exactament. Perfecte, ja tenim aquests dos guanyadors dels lots de productes Miró i un altre, perquè, atenció, sopar per a dues persones a l'Espai Miró del Museu del Vermut. Ui. Un sopar. Home, aquest ja... Va, és potent, això, eh? Va. Jo remeno i el treus tu, o què? Vinga, sí. És que costa de remenar perquè n'hi ha molts, eh? A veure. Es nota que la gent que ha tots mercats. No. La paret és gran. Vinga, la que ha quedat damunt de tot, eh? Ve d'aquí amb un... No. Fabzin, no? És difícil, eh? Sí. La Fosin sí. No fa Fosin. Se'n va a sopar. No entenem ben bé el que hi diu, però no es preocupi. Sí, la gent, escolta, no sé, l'any que ve... Fem una crida, ja que estem de fer crides. L'any que ve, la gent que faci bona lletra, que si no, aquí els que estem llegint, és que no sabem què dir. S'emporta aquest sopar per a dues persones, o sigui, que el gaudeixi a l'Espai Miró del Museu del Vermut. Vinga, seguim. Un altre lot de productes de bellesa. No, és que n'hi ha molts, no acabarem i ja se'ns passa el temps. A veure, un lot de productes de bellesa, de la perfumeria... Anem fatal, ja, som-hi. De la perfumeria Júlia, valorat en 300 euros, mare de Déu. Vinga, va, nenes, remeneu. No saben. Vinga. Les dues, vinga, una, va. Ja, agafeu. Vinga, el que va primer. La Maria Teresa. La Maria Teresa Figueres, aquesta sí que l'entenem. Molt bona lletra, Maria Teresa. Vinga, s'emporta aquest lot de productes de la perfumeria Júlia. Atenció, que en queda un. Vinga, aquest el treus tu. El trec jo? O a la vegada, això seria guai, podríem tirar, però no sé si em deixaran. Ho tirem i ho farem. Ho podem? No, ho podem. Diuen que no. Els deixen la creativitat. Els de l'auricular diuen que no. Ens tallen les ales. Va, doncs vinga, l'últim. L'agafes tu? Va, remeno. Jo remeno i tu l'agafes. Vinga. Ai, quins carrers. L'estic agafant, el tinc. Ai. La Pepita, molt bé, Pepita, enhorabona. Se'n va, té una experiència per a dues persones, un tast i una visita a la vinícola de Nulles. Per tant, la Pepita, aquest és l'últim premi de les votacions del mercat. Enhorabona a tots els guanyadors. Hem repartit molts premis avui, eh? I tant. I a nosaltres mai ens toca res. El pròxim cop l'any que ve ho fem com els... És l'avantatge de repartir. Fem allò de Pepita... Cantant, no? No, ho parlarem amb el director. Moltíssimes gràcies a totes dues per fer de mans innocents. Vosaltres tres també, que ho esteu aquí fent una mica de claca amb aquest sorteig que acabem de fer. Ens veiem en aquesta gala especial, recordeu, a les 9 de la nit, gala dels imprescindibles al Teatre Fortuny. Dimarts tornarem a ser aquí, al Va com va, fent un resum dels millors moments i entrevistant els guanyadors. Mare de Déu, aviam qui serà. Quins nervis, eh? Estem nerviosos. Vinga, que vagi bé. Ens veiem dissabte.